un nucli amb dos cossos de cria. Aquest any ens volem introduir així una mica amb la cria de reina i, clar, hem fabricat amb poliestirè cossos de cria amb dos forats, una entrada i dues entrades, segona entrada. Llavors, si una reina ens va malament, podem separar, és un separador. Primera caixa, primera tapa, i allà ens trobem amb dos tapes. Volem donar un cop d'ull amb una jam, tiri un joc per ficar pasta, per ficar alimentació si ens fa falta, frec. I ara podríem treballar amb aquest cos de cria. Aquí caldria, podríem ficar un d'aliment i dos quadres de posta. Amb dos quadres de posta podríem fer un petit nucli. Podem examinar, podem treballar. Se poden treure tots. Una vegada hem treballat, taparíem i podríem obrir l'altre cos de cria. És una mica costosa així, amb una sola mà, mentre l'altra estigui aguantant. Ara podem treballar amb l'altra meitat. Hem deixat uns 3 centímetres per poder ficar l'alimentació. En el cas que una se'n torni sanganera o que una reina no estigui acceptada, tenim la possibilitat de traiem l'altra tapa i traiem el separador. Ara mateix treballarem amb un sol nucli de 6 quadres. Una vegada que la reina ja faci la postra i ja ens treballi bé, 3 quadres van a fora amb un altre nucli, un nucli de 5. Fiquem a l'altre nucli, avancem l'altre nucli aquí al davant i que tot vagi cap a dins. I aquest creiem que serà el sistema que hem de treballar, provarem aquesta temporada, a veure què tal. I a veure què tal aquest invent. És un invent econòmicament barat, i el podem fer anar a casa. Amb un metre quadrat d'això ho podem fer. Si voleu les mides us puc dir. Ja hem assegurat amb uns quants tornilles i els usaran d'àlex. Al forat hem ficat una mica de color perquè puguin diferenciar, perquè els podem pintar. I bueno, a esperar la primavera i a veure què tal va. I aquí uns quants més. Apa, merci a tots!